Ciències. Com funciona el món? Ell creu que sap molt amb Mila i el doctor Savi experimentar amb un tof. Diners invisibles. Mila, del que parlarem l'altre dia dels colors que hi ha en la llum... Digues. Que el doctor Savi digué que la llum es corba o es refracta, recordes? Sí, i tant. Per què ho dius? No, perquè avui a l'escola m'han dit que la llum es mou en línia recta. I tinc un poc d'embolic amb això. Sí, set ciències. Sí que és de veres que la llum es mou en línia recta i també que pot moure's en totes les direccions. Però una altra propietat de la llum és que pot canviar de direcció quan travessa un objecte transparent, com per exemple l'aigua. A això es referia el doctor Savi, si no m'enganye. A veure, la llum té energia. La llum es mou molt ràpid i ho fa en línia recta. Ah, i també es reflectís. Que és quan rebota com una pilota en alguns objectes, com els espills. I també pot canviar de direcció si travessa alguns objectes. Refracció. Com? Refracció. Dic que esta propietat de la llum es diu refracció. La de canviar de direcció quan travessa objectes transparents. Recorda-te'n. D'acord, tractaré de fer-ho. Però podríem fer un experiment que ens il·lustre sobre aquesta propietat de la llum. Trobe a faltar el doctor Savi. Ah, doncs anem a veure què diu el nostre professor. Doctor Savi, coneix vostè cap experiment al voltant de la refracció de la llum? Doctor Savi. Hola, aprenents de científic. Sí, se m'acudís un experiment molt entretingut, que a banda podeu fer passar per un truc de màgia quan esteu amb els vostres amics. Necessitareu una moneda, un got, un platet per a cobrir el got i una gerra d'aigua. Com sempre us dic, també haureu d'estar acompanyats per un adult, encara que aquest joc és molt senzillet. Comencem, doncs. Primer, poseu el got damunt de la moneda. Ara, poseu-hi el plat per a obligar a mirar la moneda pel costat del got i no per la part de dalt. Fixeu-vos com la moneda encara es veu. Ara, aparteu un moment el plat i empleneu el got amb aigua. Torneu a posar-hi el plat. Fixeu-vos com la moneda sembla desaparèixer. El truc que hi ha darrere d'aquesta desaparició és la refracció de la llum. Les imatges que veiem són rajos de llum que arriben als nostres ulls. Quan aquests rajos viatgen per l'aire, experimenten molt poca refracció, o no cap. Per això, amb el got buit, encara podeu veure la moneda. Però què ocorre quan omplim el got amb aigua, Mila? Quan omplim el got d'aigua és quan la moneda sembla desaparèixer, encara que en realitat continua així. Després de viatjar a través de l'aigua i del vidre del got, que són substàncies més denses i pesants que l'aire, cap dels rajos reflectits per la moneda és capaç d'arribar als nostres ulls perquè la refracció, que és més gran que en l'aire, fa que la imatge es projecte prop de la part superior del got. Seríem capaços de veure-ho si el plat no es trobara estratègicament situat damunt del got. Bé, Mila, ja ho he entès. La llum es desplaça, es mou, en línia recta, en totes direccions. El que passa és que quan els raigs de llum travessen un cos transparent, com l'aigua o el vidre, se'n pot produir un canvi en la trajectòria. Molt bé! I com es diu eixa propietat de la llum de canviar de direcció? Reacció? No, no! Refracció. Es diu refracció. Cap de suro! Escolta, Mila, i per què es produeix aquest canvi de direcció?
T'ho he dit fa un moment. Això és perquè en canviar els rajos de la llum d'anar per un gas, l'aire, a fer-ho per un material més pesant, com l'aigua o el vidre, els costa més moure's i ho fan més lentament. Per això canvien de direcció i es produeix la re... Fracció? Ah, doncs ara sí que t'has après la parauleta. Sí, i crec que també el concepte que hi ha davall. Tot gràcies al doctor Savi i els seus experiments. Quin cap test, home! Set ciències! Amb Mila i el doctor Savi experiments.